Bon vespre. Començam amb imatges d'avui de matí gravades al Porreres. I és que avui han tingut encara molta tranquil·litat. Nígols baixos. Els estrens d'avui han estat la màxima de Mallorca, 21 graus a Pollença, i la mínima 2 graus a Lluc o Sontorrella. També han tingut fins a 61 km per hora de ratxa màxima al Fàbia, a la Serra del Fàbia, o 37 km per hora a Inca. Les zones no han passat dels 80 centímetres d'altura. I d'aquestes imatges de tranquil·litat i sol, vegem unes altres imatges creuant la Mediterrània i ens anem a Madrid. I és que avui àmplies zones de la península Ibèrica han tingut boires, aquest tipus de boires d'irradiació que són típiques dels anticiclons. Avui la màxima a Madrid ha estat de 8 graus, la mínima d'un grau. També han tingut aquestes boires a Lleida, i en aquest cas a Lleida la màxima ha estat de 5 graus i la mínima d'un grau. S'han activat els protocols per contaminació en aquesta ciutat. Bon vespre, i és que l'anticicló té aquesta doble cara, té el sol i també té les boires. De moment, per donar a conèixer aquestes boires, perquè els vegem des del satèl·lit, tenim aquesta imatge del visible d'avui migdia, on podem apreciar totes aquestes boires, tota aquesta taca de nuvolats baixos que afectava gran part del centre de la península Ibèrica, en aquest cas a la vall del Tajo o del Guadiana, o també a les Terres de l'Ebre, també a l'interior de Catalunya i Aragó han tingut aquestes boires, a la resta, a les Balears, han tingut el cel molt estirat. Vegem ara la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat i veiem com les boires pràcticament no s'aprecien en aquest canal, però sí els núvols alts, ja que són més freds i entren dins aquest canal infraroig, com ja la borrasca que s'ha de convertir, s'ha d'aprofundir damunt les nostres illes les properes hores, ja s'ha anat acostant cap a l'oest de la península Ibèrica. I vegem ara, per comprovar-ho, els mapes isobaris previstos per demà, concretament demà a migdia, on aquesta borrasca, aquesta baixa, ja se va adentrant dins la península Ibèrica amb un front fred associat, i divendres migdia ja tindríem pràcticament la baixa, en aquest cas la baixa flora, ben damunt les illes Balears i afectant amb ventades i amb precipitacions. De moment, en repassarem el mapa de les temperatures màximes que han tingut avui, i és que han estat encara una mica altes, no han passat dels 19-18 graus cap a les Pitiuses, com veiem, 19 graus a Eivissa, o una mica més baixes cap a Sant Mateu del Barca. En el cas de Mallorca, aquestes temperatures una mica variades, ja que tenim més fred cap a muntanya, el Fàbia no ha passat dels 9 graus, Palma 19 graus, o la més alta de Mallorca i de les Balears, avui Pollença 21 graus de màxima. En el cas de Menorca, entorn dels 17 o els 18 graus s'han quedat aquestes temperatures màximes. Hem de dir que les mínimes han estat fredes aquesta passada matinada, però no tant com la de matinada anterior. Vegem el mapa ja previst per demà de matí, i és que demà tindrem dues cares. Al matí, de moment, tindrem possiblement estones de sol, els núvols aniran avançant. La primera àrea on podrien afectar aquestes precipitacions ja durant el matí serien les Pitiuses, anirien avançant cap a Mallorca i Menorca durant el migdia, i, com dèiem, els vents de llebeig, que serien forts en el cas de les Pitiuses, i s'anirien reforçant a la resta. Més sol, com més el llevant de les Balears, com veiem màximes que demà poden arribar als 17 graus, per exemple, a Manacor, i encara no arribarien al dematí aquestes precipitacions a Menorca. Però l'altra cara, l'hora baixa i el vespre, és quan tindrem el gros d'aquesta borrasca, i és que durant demà, la tarda i el vespre, tindrem ja aquestes ruixades, fins i tot en tempesta, que podrien afectar cap a les Pitiuses, amb les temperatures màximes que demà, en aquest cas, es quedarien més frenades que avui, temperatures cap avall, no les mínimes, atenció al vent de mestral en aquestes illes, també afectaria aquest vent de mestral ja darrere hora en cots forts o molt forts, atenció al ponent de Mallorca, ja que se podrien registrar ratxes de fins a 100 km per hora, tal vegada en els cims de la Serra Tramuntana, ruixades i precipitacions que podrien afectar qualsevol punt de l'illa de Mallorca, màximes més curtes, i també a Menorca aquestes precipitacions arribarien, i també en forma de ruixats i temperatures que encara no baixarien tant cap a aquesta illa. La situació marítima
demà bastant complicada. De moment, demà migdia encara no gaire complicada, però s'ha d'anar complicant a mesura que passin les hores i ja, en vista a darrera hora, atenció a les àrees de maregassa que poden tenir a l'entorn de les Pitiuses, també al nord de Mallorca o entre el canal de Mallorca i les Pitiuses, en aquest cas. Encara més tranquil·litat, de moment, cap a Menorca, però tornaria a arribar la forta maror i la maregassa ja en vista a darrera hora. I la previsió, l'abans de previsió, i és que el divendres continuaran restes d'inestabilitat que afectarien cap al nord de les Balears, sobretot Menorca i Mallorca. Pareix que les Pitiuses es quedarien una mica aïllades d'aquestes ruixades. Atenció encara a la situació marítima. El dissabte més sol, però també núvols que podrien afectar temperatures més altes, i diumenge podrien tenir núvols alts que podrien començar avançant cap a les illes a l'espera d'un nou canvi de temps. Però d'això encara falta molt. I ara us deixem amb unes imatges per acabar el temps. Gràcies, adeu. I've got dreams, dreams to remember. I've got dreams, dreams to remember. Honey, I saw you there last night. Another man's arms holding you tight. Nobody knows what I feel inside. All I know, I walked away and cried. I've got dreams, dreams to remember. Listen to me. I've got dreams. What dreams? Just a friend, but I saw him.